Aquesta formiga mecànica, feta amb material reciclat, dona la benvinguda a Vida Aquàtica, una exposició que forma part de la mostra que Draparte als porxos de Xifré. L'arribada d'art reciclat a la zona es veu com una bona oportunitat per mostrar les millores urbanes que s'hi han fet. Hem cedit 4 o 5 locals de Draparte, a més d'aquest passatge que veieu aquí, molt significatiu, que és un passatge privat, i a partir d'aquí Draparte doncs, ha posat a cada un d'aquests locals un artista amb la seva exposició per mostrar-ho doncs, a tot aquell qui vulgui baixar en aquesta zona, fer compres de Nadal i a més aprofitar el temps doncs, per veure bon art. Vida Aquàtica està formada per 10 peces que reprodueixen alguns dels animals que hi ha al mar. Tots tenen la mateixa particularitat, prenen vida quan els sensors que porten detecten moviment. Són el resultat de 3 anys de treball d'en Raúl Martínez. Aquesta és la primera edició que porto la mostra. A Barcelona ha estat un parell de vegades, però aquí al Draparte doncs, feia gràcia no? de vincular-me una mica o portar peces, ja que bueno, estan fetes amb material reciclat i tot el que intento reaprofitar. Fins al 4 de gener, locals que normalment estan buits acullen peces de reciclades, una bona manera també de reciclar espais.